Un dels propòsits d'aquesta breu xerrada és estimular la presentació de candidatures a la 12ª edició dels Premis de Reconeixement Cultural del Baix Llobregat. La proposta que vaig rebre de la presidenta Genoveva Català va ser: fes una reflexió sobre els ingredients i instruments que necessitem per aconseguir justícia i cohesió social al servei de la convivència. Bé, com sabeu, la nostra comarca està densament poblada, més de 800.000 habitants, 30 municipis de dimensió diversa, però tots ells amb nombroses iniciatives i experiències socials que tracten temàtiques rellevants de compromís cívic i cohesió social, de comunicació, d'equitat de gènere i drets socials, de pedagogia i divulgació, de recerca, i totes elles s'apleguen en aquest bloc social. És, doncs, un dels més amplis i no puc aspirar a abordar tots els aspectes. Faré, doncs, una aproximació adaptada a les meves inquietuds i coneixements. Exposaré alguns punts que poden unir aquestes àrees i em detindré amb l'equitat de gènere. Bé, punts en comú que alhora són elements i instruments necessaris. Una primera reflexió que us volia plantejar és que tot el teixit associatiu de la comarca podem compartir la necessitat de projectar els valors que ens uneixen, com el compromís amb els altres, amb la societat, la lluita per la justícia social i la cohesió al servei de la convivència. També podem compartir la necessitat de canvi, però també de col·laboració entre diferents, com a forma de construcció de l'ú comunitari, que pot actuar d'antídot davant les incerteses del món actual. Altre punt, compartir com fer-ho, ideals, però ara com ho fem? Valors, com ho fem? Doncs sovint les coses es fan validant les experiències d'altres persones. Mireu, transformar una experiència personal en una inquietud compartida és una de les coses més treballades en els moviments de dones. I us donaré un parell d'exemples, un del tema de l'avortament i un altre de les agressions sexuals, que van ser representades simbòlicament amb campanyes com Jo també he avortat, independentment de que fos així, o la més actual, Germana, jo sí que et crec. Aquest procés de connectar lo social amb lo personal comporta apoderament individual i col·lectiu. Ens fa perdre la por, la vergonya i la culpa d'haver estat o d'haver viscut una situació de vulnerabilitat injusta, sovint dolorosa. Té la virtut també de crear una unió de la que poden sortir accions concretes, propostes, que ens fan avançar en drets i llibertats. I crec que aquests exemples ho demostren, perquè hem aconseguit bones lleis i canvis socials amb repercussions positives. Un altre punt d'unió és afrontar els reptes. Per això cal debatre i fer propostes, tal com es va fer al Congrés El Baix Llobregat a debat el 2016, o a la recent escola d'estiu, la tercera escola d'estiu del Baix Llobregat, el 2023, on s'han abordat els temes socials més rellevants, com ara l'accés a l'habitatge, que afecta a moltes famílies, en particular al jovent, l'accés desigual als serveis públics, com educació i salut, la desocupació i la precarietat laboral, la inclusió social, un dels reptes més difícils del segle XXI, juntament amb la crisi climàtica i l'ecologia.
Aquesta tasca requereix unir esforços, treballar conjuntament, fer anàlisi i propostes concretes, com s'han fet en les referències que he citat. I per últim, un element essencial per la justícia i cohesió social és el treball transversal per garantir l'equitat de gènere. El llibre de les historiadores Mercè Renom, Esther Achuel i Neus Ribas, Persones, valors i xarxes, m'ha fet pensar, ja que detalla amb xifres que la bretxa de gènere és una assignatura pendent en aquests premis. Comencem. Comencem a posar fil a l'agulla en aquesta 12ª edició. I no és una instrucció que hagi de venir de dalt. La sensibilitat i la consciència a la societat actual està, però sovint es deixa de banda. Parlar de gènere incomoda, a vegades només es fa en referència a la variable biològica. També es diu, ja pensem com persones, però costa anar més enllà. Mireu, l'emancipació de la dona, de les dones i la igualtat es dona per aconseguida. I sí, estem en un canvi de cicle. La democràcia ha portat grans avenços, però ens queda molt camí per fer. I també hi han o poden haver regressions. La reivindicació segueix sent fonamental. Incorporar la perspectiva de gènere i la diversitat LGTBI+ és molt necessari. En aquest canvi de cicle ja parlem de feminismes. Els enfocs, les activitats i les experiències seran en part diferents i es poden ampliar. Encara que no vull diluir els conceptes, sí que crec que l'excessiva politització no ens beneficiaria, ja que sovint són batalles per espai. És millor aprendre a dialogar i acceptar les diferències. Dic això per donar llibertat en els plantejaments de les iniciatives. Preguntem-nos, què és la perspectiva de gènere en els grups i en què ens ajudaria a introduir-la? Com a referència, agafaré el 6è Congrés de Dones del Baix Llobregat del 2022. En concret, us vull exposar algunes dades de la nostra comarca, extretes per Sara Bonet i Marina Balanzó, farmacòlogues, companyes meves. Han estudiat, amb dades epidemiològiques, els principals problemes de salut en les dones. Els més rellevants dels crònics serien ansietat, totes les edats, excepte majors de 75 anys, obesitat, totes les edats, alteracions metabolisme lipídic a partir dels 45, hipertensió, sobretot a partir dels 65, i els principals problemes de salut aguts en les dones surten a la comarca, malalties de les dents a totes les edats, bursitis o sinovitis a totes les edats, espatlla dolorosa a partir dels 45. Si ens detenim només en els trastorns d'ansietat en la població total del Baix Llobregat Centre, representen un 18%. En els homes, el 12%, el 12,5%. I en el grup de dones de 15 a 65, el 32%. Mireu, això ja ens està dient molt i ho podem relacionar amb la prescripció farmacèutica, més ansiolítics, més antidepressius a les dones. També ho podem relacionar amb la violència de gènere, que incrementa l'ansietat, la depressió, l'estrès posttraumàtic, i seguiríem relacionant amb altres factors psicològics, biològics, socials, econòmics, estereotips sexuals, rols de gènere. És un exemple només. Per tant, incorporar la perspectiva de gènere
és una qüestió imprescindible per l'abordatge dels problemes socials. Us animo a contemplar-la de forma explícita en totes les candidatures d'homes, dones o mixtes i estic convençuda que tenim a la comarca molts treballs, molta gent compromesa i quedarà recollida en aquesta convocatòria. Gràcies per la vostra atenció.